Buenas tardes. Bueno, muchísimas gracias por este encuentro, por la posibilidad de este encuentro. Muchas gracias a Elia Bagó, a Marta Chávez y a Sara Torres, las curadoras, por este trabajo que acoge este diálogo, que este diálogo intenta resonar con esta apuesta, con estos posicionamientos que se hacen en esta exposición, Ple de Forat. Muchas gracias también a Enric, el director, y gracias al equipo técnico que ha hecho posible toda este encuentro, y también un agradecimiento muy especial a las traductoras, que es un trabajo verdaderamente difícil, creo, y delicado. Así es que muchas gracias. Gracias, Adnen, también por estar aquí. Para mí es un regalo la posibilidad de diálogo contigo. Creo que en Barcelona quizás tu pensamiento, tus reflexiones y aportaciones al pensamiento no son demasiado conocidas. Para quien no conoce a Adnen, es investigador en el Fondo Nacional de Investigación Científica en Bélgica, es miembro también de estudios fenomenológicos de la Universidad Católica de Lovaina y es profesor de Historia del Cine en el Instituto Superior de Humanidades y Lenguas de Túnez, de donde es, y es autor de numerosos libros, sobre todo yo le conocí su trabajo por un libro que me parece magnífico, que recomiendo vivamente, en donde él es editor, que se llama La politique de l'image, que a mí me parece que la introducción, incluso todos los debates que se recogen ahí, transformaron en muchos sentidos mi manera de entender y de relacionarme con las imágenes. Y luego en un libro que se da por una serie de coincidencias que así azarosas que luego hemos descubierto, de encuentros al que alguno de los dos llegaba después. En el diálogo que yo sostuve con Jacques Rancière del trabajo de las imágenes, hay ya una primera aproximación o interés por esta metódica de la escena, por la noción de escena que está operando en todo el trabajo de Rancière. Yo estaba haciendo mi tesis doctoral en torno al estatuto de las imágenes en su pensamiento, y al poco tiempo veo que publica un diálogo con Adnen, entre él y Jacques Rancière, que se titula La méthode de l'escène. Creo que está traducido al castellano, pero quizás me equivoco, pero hay todo un desarrollo allí de la noción de escena, en donde Adnen va articulando a través de esas preguntas y de ese diálogo una composición de esta categoría que se mueve, que oscila, para salir solamente, diríamos, del registro a lo mejor de las artes escénicas y tratar de ver qué operatividad filosófica y política tiene. Así es que muchísimas gracias, Adnen, y también se ha desempeñado como crítico para una revista, sobre todo de crítica de cine árabe, que tiene numerosas intervenciones que se pueden encontrar en internet. Yo voy a intentar ceñirme rigurosamente al tiempo. La idea, les cuento un poco cuál es el plan, que yo realizaré una intervención de máximo 20 minutos para situar o tratar de desarrollar o levantar esta categoría crítica, porque no es una categoría, incluso la noción imagen-escena, es como que hay ahí un tropiezo, pareciera, en medio. Ni siquiera es la imagen como escena o qué hay de la imagen en la escena, sino que hay esta suerte de contracción o de roce que se sitúa ahí. Entonces, es una categoría a la que yo estoy trabajando hace años, que voy rodeando, que algunos trabajos de algunas prácticas artísticas o algunas escenas políticas me permiten ir articulando. Entonces se inscribe en diríamos, en un desarrollo más amplio que tiene que ver con un trabajo en relación a las imágenes para tratar de pensar su funcionamiento, sus operatividades, sus estatutos. De hecho,
Elia justamente aludía a algunos de nuestros primeros encuentros cuando la pregunta de cómo abordar las relaciones actuales con las imágenes, había la tentación de pensar ¿no? Específicamente en la saturación de la imagen, y cómo había ahí también un deseo por establecer una tensión o una relación crítica diferente con las imágenes, ¿no? En pensar sus posibilidades, las potencias que habilitan y de alguna manera esta categoría crítica de la imagen escena entraría dentro de ese programa, por decirlo así, más amplio de recategorización de los pensamientos de las imágenes. Y el primer término, yo creo que me parece que es una pregunta importante, decir ¿qué aporta la noción de imagen-escena? ¿No? ¿O cuál es la conflictiva que formaliza? Cuando uno propone una categoría, un concepto, una noción, un neologismo, lo propone porque entiende que ninguno de los neologismos que están operando articulan o configuran o acogen la problemática a la que intenta dar cabida esta noción que se propone. Y lo primero que diría, así como de posicionamiento inicial, o al menos a mí hay un interés primordial que tengo en esta noción, tiene que ver con que las imágenes nunca pueden ser entidades que sean comprendidas de manera individual. Y eso que tiene una larga historia en el pensamiento de las imágenes, no solo en Occidente, por eso también me interesaba mucho la mirada de Adnen, tiene que ver con asumir que un proceso nunca es percibido en su totalidad. Y esto que es algo que puede parecer una evidencia o algo de sentido común, que nadie puede situarse en el punto exacto en donde puede verlo todo. Aquí lo que me parece interesante es entender la escena sin intentar hacer una definición ontológica de qué es la escena, pero sí al menos delinear los contornos de cómo comprenderla, sería como una suerte de andamiaje. Aquí la noción de andamiaje es importante porque no es la idea de una construcción para que algo sea visible, sino que es una noción plástica, inestable, de algo que se está haciendo y que se forma para que una cosa que no tiene condiciones materiales para tener una posibilidad de existencia, la tenga. Y podríamos decir que esta aproximación imprecisa de escena funciona en las artes escénicas tal y como las conocemos, pero funciona también en las escenas de la política, en las escenas de la historia y en las escenas que las imágenes pueden formar. Sobre todo entendiendo que una escena tiene un compromiso de configuración con un campo que forma, tiene un compromiso relacional. Y un compromiso relacional que es muy complejo porque las escenas tienen la capacidad de poner en relación, de ligar elementos que en principio no tienen ninguna relación. Es lo que liga lo que no tiene relación en sí mismo, por decirlo así, o que no tendría propiedades o características para establecer una relación. La escena no es, decía en este sentido, solo una referencia específica acotada al teatro, y digo no solo porque evidentemente hay unas resonancias y unas reverberancias que sí las tienen, pero sobre todo no sería la formulación de un espacio de representación, para decirlo de alguna manera, sino que podemos hablar de escenas incluso en el encuadro de una fotografía, cuando se introduce, por ejemplo, una desproporción entre el enmarque y los individuos, se está configurando una escena. Se puede hablar también de escena en las decisiones de cómo se inserta una delimitación en un film, introduciendo un plano muy largo, o también en el paisaje, desfigurando un lugar como algo dado y moviéndolo hacia aquello que ha sido producido históricamente. A partir de ahí, algunas preguntas que me parece que la noción de escena nos plantea es ¿cómo nos vamos a relacionar con el estado de cosas? ¿O cuál es la capacidad de aparecer que estamos configurando?
¿O qué tipo de operación podría alterar un orden que se da como natural o como dado? Estoy intentando seguir mi guión para ayudar también a la labor de la traducción porque a veces me disperso demasiado. Pero sobre todo diría que la escena, quizás puedo decir más cosas de lo que no entiendo como escena que de lo que entiendo como escena, precisamente porque está en este ámbito de articulación. No sería así una alegoría que se construya para ilustrar una idea, sino que es de entrada y por principio generar unas condiciones materiales para que un encuentro acontezca. Pero como sabemos, como ya decía Althusser en el materialismo del encuentro, en el materialismo aleatorio, un encuentro, para que sea encuentro, no se puede planificar. Pero que no se pueda planificar no quiere decir que no se puedan trabajar las condiciones materiales de su posibilidad. Y esta comprensión que evita o que intenta impugnar la idea de una imagen como una entidad fija, sino que precisamente cuando muestras algo, esto es algo que ya desarrollaba Barbour, ¿no? Necesitas mostrar muchas cosas porque lo que hace imagen no es un elemento o un índice que designe todo lo que está reunido en ella, sino que lo que hace imagen es el movimiento que vincula. Afortunadamente no voy a tener tiempo para hacerme cargo de esto que acabo de decir, que parece además como muy categórico. Pero bueno, no, es una aproximación inestable, ¿sí? Pero el movimiento que vincula sería lo que hace imagen. La imagen no es una cosa, no, por eso no sabemos por dónde empezar a mirar, por dónde se empieza a mirar una imagen, ¿no? ¿Qué es lo que hace imagen? ¿Cómo se forma una imagen? Porque es el movimiento que vincula, la vibración en la que emerge algo diferente de lo que la imagen misma parece estar mostrando e incluso diferente de lo que se está moviendo. Y por eso me parecía que entender la imagen como escena, en este andamiaje que además tiene capas diversas, superficies distintas, desde las que poder articular las condiciones de posibilidad para esa vibración, pensar la imagen escena o las imágenes en tanto que escenas es una práctica que también requiere entregarse a lo pensado, entregarse a la singularidad de lo que se está haciendo o hacerse parte de ese movimiento. Diría que las escenas habilitan además un intercambio posible para que las imágenes no tengan que reñirse con las palabras, no tengan que estar en una relación de oposición, sino de generar una suerte de arquitectura frágil, he dicho en otro momento, pero quizás esta suerte de infraestructura provisional que permite una relación entre las palabras, las formas y los ritmos para configurar superficies. Diría que durante mucho tiempo, siguiendo a Flusser, pensé que lo que era importante de las imágenes críticas era desarrollar imágenes improbables. Pero el último tiempo cada vez más pienso que no basta con generar imágenes improbables, imágenes que no sean estereotipadas, sino que es necesario generar consistencias imaginarias. Y esas consistencias imaginarias necesitan o requieren un trabajo de superficies. Si acaso, luego además de la intervención de Adnen, que creo que en donde la cuestión de la agencia o agencialidad de las imágenes va a estar muy presente, quizás podemos retomar este desarrollo en la discusión. Pero sobre todo podríamos pensar que las escenas inscriben una posibilidad en el mundo, inscriben una posibilidad material en el mundo, y en donde los conflictos se exponen creando la escena de su exposición. No son anteriores, la escena no es un lugar que se construye para luego exponer un conflicto, sino que los mismos conflictos configuran escenas y esto a lo mejor se puede ver más claramente en las escenas de los movimientos y de las revueltas insurgentes de la política. Diría quizás una suerte o una pequeña máquina que teje su comunidad sensible y que hace que ese tejido pueda ser
pensado. Quizás por ello, una de las preguntas que pulsiona con más fuerza en una investigación que intente pensar esta relación o la imagen en tanto que escena sería precisamente cuál es la relación mínima que establece un vínculo, cuál es la relación mínima que hace escena. Siempre recuerdo que hace tiempo, justo cuando yo había escrito una primera versión del libro Imaginación Material, que es un ensayo que escribí hace un poco de tiempo, Pedro G. Romero, yo no sabía si era relevante publicar ese texto, si era algo que a lo mejor había escrito porque yo lo necesitaba comprender ciertas cosas y las había escrito por eso, o si era una interpelación a un diálogo, a una abertura. Y yo pensaba que estaba escribiendo en realidad otra cosa que me interesaba antes. Y Pedro me dijo algo que me gusta recordar siempre, que es una cita de Elías Canetti, que yo creo que él siempre tiene muy presente, del suplicio de las moscas, y la cita que ahora él me la dijo de memoria, pero yo la he buscado textual, con las desviaciones fantásticas que hace Pedro. Y la cita dice: todos los auténticos saltos se realizan lateralmente, como los saltos del caballo en el ajedrez. Lo que se desarrolla en línea recta y es predecible resulta irrelevante. Lo decisivo es el saber torcido y sobre todo el lateral. Y pensaba que esa cita bien puede ser leída como una suerte de declaración de principios o un modo de hacer que procede por saltos, que sería el modo de hacer en relación a la imagen, en el vínculo con las escenas. Imágenes que saltan de un lugar a otro. Precisamente porque recientemente he comprendido, contrario a lo que muchas veces ha sostenido Jacques Rancière, que el simulacro no indica tanto una oposición de lo real, sino más bien nombra aquellas imágenes que llevan en sí mismas su propia muerte. ¿Qué quiere decir eso? Que no tienen vida póstuma, que se entregan a su propio vacío, que es el vacío de las mercancías, que son imágenes incapaces de generar nuevas imágenes. Entonces, estas imágenes críticas, que ahora he denominado imágenes que resisten, bueno, no es una denominación propia, sino que habito, serían precisamente imágenes que puedan engendrar supervivencias, y por eso es tan importante seguir el movimiento de las imágenes, que casi siempre son convocadas a tierra firme, casi siempre son convocadas a ser consideradas en su unidad y a funcionar solo como simulacro. Cuando hablamos de saturación de imagen, son de esas imágenes que no tienen, saturación de imágenes que no tienen vida póstuma. Por eso he dicho en algún momento que en realidad no tenemos demasiadas imágenes, tenemos más bien pocas imágenes. Lo que tenemos son muchas de esas imágenes que no tienen vida póstuma, que no generan otras imágenes, otra capacidad para imaginar y para articular otras relaciones. Y en esta noción, diríamos, que me parece importante, que cómo históricamente las imágenes han basado en el parecido una parte fundamental de su poder visual, en la semejanza, ¿no? De hecho, muchas veces la manera de entender las escenas y la relación entre escenas en el cine ha sido por la semejanza, por ejemplo, ¿no? Una mano lleva a la abertura de una puerta y es como que hay algo de la semejanza que es lo que articula, o el choque, como trabajaba Godard, pero yo muchas veces me he preguntado cómo sería un tipo de escena que se articule, que se forma y que componga, que no sea por semejanza y que tampoco necesariamente por choque, sino que lo que me parece interesante es que hay una parte muy importante del trabajo de las imágenes que consiste en crear nuevos lazos, en crear nuevos vínculos, que de hecho una parte significativa de las imágenes arruina toda la posibilidad de comparación. No sé, la imagen en escena en este sentido no se monta
en imitación necesariamente de una realidad, sino que construye una realidad, articula, configura una realidad doble, pero para destruir también la posibilidad de una imitación. Y diría que sobre todo eso no es afirmar que todo es relato o que toda la vida es relativa. Yo creo que las condiciones materiales impiden posiciones relativas, sino sobre todo que se trata de entenderse con esa complejidad del diagrama de las posiciones que permiten vivir. Por eso me parece que las escenas son también lugares en donde se ensayan otras formas de vida. Y aquí es algo que, bueno, yo creo que podemos volver a ello, sobre todo esta capacidad que tienen las apariencias. Las imágenes rechazan una lógica que tendría que ver con esa realidad escondida detrás de las apariencias. No se trata de proponer la escena para ver lo que es necesariamente lo obsceno, lo que queda fuera de escena o lo que está en el back, ¿no? En la parte de atrás, en el arrière plan, ¿no? de la escena, sino precisamente que la elección de la escena es la elección de una singularidad, en donde el trabajo es de una escena con otra o de una escena contra otra. Pero precisamente con la idea de producir, aunque aquí la noción de producción habría que desestabilizarla también, producir una apariencia. Producir una apariencia en el sentido que decía Foucault de producir verdades, ¿no? De que toda forma de poder produce sus verdades. ¿Cómo las escenas podrían producir modos para el aparecer o de la apariencia? Por eso no se trata del espacio de la caverna y de ese lugar de verdad que tiene que ser revelado, sino de ese andamiaje que puede ir desde el cante, desde contar una historia, desde incluso producir un choque, introducir una cita, alimentar el deseo de llevarnos a otra imagen. De lo que se trata es de estar en la superficie de las cosas. Es en la superficie donde se jugaría ese movimiento que va abriendo. Y lo último que quisiera decir para ceñirme al tiempo al que me he comprometido es que me resuenan muchas cuestiones de un texto de Kafka, un texto de una afirmación en realidad que él tenía en sus diarios y que ha sido revisitada por tantos pensadores y pensadoras de la filosofía, que tiene que ver con esta noción de literatura menor. Que es muy interesante la afirmación que hace Kafka, porque lo que viene a plantear es que no basta cuando está haciendo esa crítica, ¿no? del lenguaje, de la literatura, que no basta con inventar una lengua, que es necesario inventar una máquina. En su caso es una máquina literaria que tiene por objetivo un desmontaje de un dispositivo. Pero lo que me parece interesante y quería recuperar en relación a la cuestión de la escena es que no es suficiente disputar un sentido, quizás no es suficiente disputar una imagen, es necesario poner a operar otro funcionamiento, poner a operar otras maquinitas, otras maquinarias, otras escenas. Y de ahí que atender a lo menor pase por producir los modos de ese acercamiento y los modos de su consistencia. Y quería acabar mi intervención con una cita de un texto sobre el cine de Marie-José Monsan, que me parece verdaderamente de una energía imaginante y evocadora que tiene mucha fuerza. Porque podemos decir que desde hace tiempo sabemos que las realidades, que las imágenes no representan la realidad, aunque yo no tengo nada contra las representaciones, creo que es importante seguir representando, pero quizás aún permanecen en su oculto comienzo los procedimientos maquínicos de las imágenes, cómo las imágenes articulan escenas de apariencia, escenas hegemónicas del aparecer. Y lo que dice Marie-José Monsan es que las imágenes pertenecen al entremundo, o más bien introducen en el mundo
una política sensible y vibrante. Para poder pensar un mundo es preciso que imágenes inasignables corten cual navajas invisibles todo aquello que podría constituir una masa, un bloque, una compacidad, una continuidad. Sin ser gran cosa, la imagen es, no obstante, un acontecimiento sísmico que hace temblar los cuerpos y resquebrajarse la tierra. Es del libro Imágenes a seguir, que es sobre todo sus reflexiones sobre el cine que están publicadas el año 2011. Y como he dicho tanto de imágenes, quería compartir una imagen, que es muchas imágenes, que aunque no le he pedido permiso a Pedro G. Romero, pero es una imagen pública, así que creo que por eso la puedo compartir, que forma parte de una exposición que está haciendo ahora en Esvaluar, que bajo el título de Archipiélago, y que precisamente el trabajo de Pedro me ha permitido a mí pensar la noción de escena, porque creo que no es una noción que se pueda pensar en términos abstractos. Es la otra. Gracias. Que es del puerto de la Sabina, cortesía del archivo de la imagen y el sonido de Formentera, y está publicada en la web del museo, así es que pueden verla. Pedro, perdona por no haberte preguntado, pero me parece que cuando pienso en imagen, escena, hay algo muy de muchas reflexiones que se activan, sobre todo en esa relación de lo que liga actividades, ¿no? O en este caso podríamos pensar acciones o no acciones o modos de estar que ligan aquello que en principio no tiene relación, que en principio no tiene un vínculo aparente. La imagen original es, bueno, Pedro lo que hace es como multiplicarla para que sea como un frame de cine, y diría que la fotografía original es solamente una imagen. Muchas gracias. Merci beaucoup, Andrea. Moltes gràcies, Andrea. Em sap molt greu no poder parlar català. És impossible i, per tant, demano disculpes. També us demano... tinc la cooperació de les intèrprets, i d'aquesta manera podré compartir amb vosaltres algunes reflexions del que diem per hipotesa i que no és un nom que m'he inventat, però que fa un temps que estem parlant d'ella, estem parlant de l'agència. I m'agradaria convidar-vos a una reflexió. Vull donar-vos les gràcies a tots, a la comissió, per haver posat tant interès en la meva intervenció aquí, i a tots els que esteu aquí. No llegiré exactament tot el que he preparat, però sí que tinc un guió que seguiré sobre l'agència, la hipòtesi de les imatges. Crec que estem d'acord en que és difícil definir la paraula imatge. No sabem ben bé a què ens referim. Pot ser una multiplicitat d'imatges, pot ser un encreuament,
les images que nous consommons, qui nous sont proposées, mais I parfois nous rencontrons a vegades se'ns proposen, a vegades ens les trobem sous nos yeux. Néanmoins, i, per tant, ens apareixen davant dels ulls. plus ou moins sage de partir d'un Partiré més o menys des d'aquest punt commun à de cette partida. production visuelle, qu'elle soit médiatique, artistique ou Podem simplement trobar les imatges en l'àmbit artístic, social, et ce minimum, je dirais, syndical de ces images, c'est que à I la fois ce sont des lieux el que és de important symbolique, és que a vegades ce sont tenen, des supports de són una representació simbòlica, au sens anthropologique du terme. Ce sont donc des médiums. són el mais en medi même temps, i ce sont des médiums alhora conditionnés també par són la un condició perceptif, per c'est-à-dire les par conductes des avantages perceptives. à la fois psychologiques, mais aussi sociaux, économiques, Poden ser conditionnés econòmiques, par des poden conductes ser perceptives socials qui, i une estan fois condicionades. une fois inscrits dans la longue durée de l'histoire, donnerait quelque chose comme l'inconscient des images. Hi ha el concepte de les imatges al llarg de la història, Pas seulement ce qui nous est però proposé. no és exactament només el que Ce dont on hérite se'ns proposa, sinó que hi ha més. est une première phase qui s'instaure dans notre rapport aux images, D'una banda, les images contemporaines, mais aussi tenim les imatges contemporànies, véhiculées et transmises par l'histoire. aquelles que ens han Une part de cette arribat per mitjà de la història, repose sur però també une certaine historicité. per Qu'on l'accepte una ou certa pas, qu'on historicitat. l'accepte ou pas. Je reviendrai par la suite sur ce point. Donc, ce sont Ara à la parlaré fois més des lieux detalladament sobre aquest tema. de production symbolique, mais aussi de Són projection produccions simbòliques, per tant, dans la mesure où être parlant, però també les êtres projeccions parlants discursives. que nous sommes, qu'on le veuille ou non, les images, ce sont aussi des surfaces à partir Les desquelles nos discours imatges són la superfície sobre la qual també elaborem el discurs. supplémentaire qui vient complexifier Són notre un rapport element aux suplementari. Pour filer la métaphore, je dirais simplement que les I images per explicar-me més, d'aujourd'hui diria que ressemblent beaucoup plus à du sable. les imatges que veiem avui les podem relacionar amb la sorra que se'ns escapa de les Il est mans. difficile de les saisir sous une forme stable. És difícil de Cela signifie, trobar una definició d'une estable. autre manière, que le concept sous lequel on fait résonner la multiplicité El concepte d'images, c'est d'abord un concept de la mal multiplicitat déterminé d'imatges, per tant, malgré tous les efforts théoriques no és actifs, històric, tot i que hi hagi hagut molts esforços perquè fos així. ça reste un concept mal déterminé. Es tracta d'un concepte mal determinat, C'est peut-être là aussi l'intérêt encara avui, de maintenir cette espèce de i veiem que encara hi ha un interès per mantenir aquest tipus d'ambigüitat. Ça laisse ouverte la porte à Això deixa oberta la porta possibilités d'usage. de que hi hagi diferents usos de les imatges. Essayer de le montrer rapidement. Des usages Complementaré aquesta sociaux, informació des usages ràpidament. économiques, des usages I, per tant, no hi ha un únic ús de les de imatges. l'attention qui est requise au niveau de cette socialité visuelle qui est la nôtre. Es requereixen més punts de vista per entendre-les. Les images contemporaines à partir de cette hypothèse. La imatge contemporània, a partir d'aquesta hipòtesi de l'agència, L'articulant à ce que Andrea a très bien explicité. l'articulem, tal com Andrea Concept de ha explicat scène, molt bé, qu'il revient effectivement en el concepte d'escena. d'avoir à la fois élaboré et d'avoir aussi déployé Veiem l'escena un champ à la fois esthétique et politique. per expressar de forma estètica Interroger, effectivement, i des política. constantes. Le statut politique des images, I, per tant, aquí hem de parlar de d'estatus polític de les imatges, el dret d'imatges, également, et d'une manière plus générale, i també, de manera més general, tots els camins, estratègies, tàctiques
les images cessent d'être que fan que les imatges des figés, des entités, deixin de ser una et entitat interviennent à la fois dans nos conduites perceptives, i que sociales, discursives, comme des variantes. C'est un acabin peu ce sent jeu-là, cette variants. dialectique assez timide, mais à mes yeux fondamentale, qu'il importe effectivement de souligner. Il s'agit d'un jeu Es entre des tracta variables, des invariants. On peut l'entendre sur un mode anthropologique, c'est-à-dire que pour l'être humain que nous d'un sommes, procés n'est pas antropològic simplement, comme je l'ai dit au départ, un que, être parlant, com ja he nous dit, sommes des êtres appareillés, nous sommes des êtres prothétiques, en quelque sorte. Som éssers protètics, a vegades portem ulleres per veure-hi millor, tenim un micròfon per transmetre millor, ens reunim en un espai ben establert perquè pugui tenir lloc una comunicació. També triarem, per exemple, ampliar l'escala de projecció de les imatges per veure millor el detall d'aquestes imatges, i tot això funciona com un joc entre unes variables i uns invariants. Però el que està en joc Ce n'est pas simplement un rapport de force. no només és una relació de forces, és a dir, són imatges de les que en diem que són les imatges dels vençuts, per exemple, dels invisibilitzats contra les imatges de la dominació, Mais aussi, però també c'est une espèce de redistribution des és fonctions. una espècie de redistribució de les funcions. Qui està produint les imatges, a qui van dirigides, qui vindrà a comentar aquestes imatges després i com tot això es redistribueix. I una de les primeres conseqüències d'aquesta redistribució és que les imatges Non plus le statut ja no tenen l'estatus de qui circule. Ce sont els plutôt objectes que des circulen. en circulant. Són objectes que, circulant, tot circulant, produeixen efectes. I són aquests efectes els que vindran a complexificar la relació a les imatges. En tout cas, c'est ça le deuxième élément. En tot cas, i això era Rapidement, el segon element cette dimension tout à fait complexe et del que je us volia souligne parlar, és aquesta complexité de dimensió tan complexa, i subratllo l'aspecte complex d'aquesta relació. ce sont des rapports, Són relacions, són dispositius, pas tout à fait encara que no estigui del tot d'acord sobre el fet que en el terme mais plus ou moins dispositiu toutes sortes de productions hi visuelles posem tot tipus de produccions visuals en el mateix sac, i podrem parlar-ne més endavant. En tot cas, em sembla la dimension politique que la des dimensió images, política de les imatges, o una part de la dimensió política de les imatges, mostren una capacitat que podem prestar en aquestes produccions visuals, que no és la mateixa capacitat que nosaltres, com a éssers parlants, tenim. Nosaltres podem comentar aquestes apreciacions visuals, podem fer que circulin, però aquesta capacitat no es confon amb la que prestem a les imatges. I us explicaré per què. Le statut de l'image L'estatus de les imatges plurals es desplacen actualment parce que dans cet inconscient perquè en aquest inconscient de les imatges del qual il me semble qu'on parteixo, demande des choses aux images avant même crec que fins i tot abans de veure aquestes imatges, abans de tenir aquestes propostes visuals, hi ha una demanda que d'alguna manera anticipa aquestes propostes. Aquestes menes de pèrtigues, ja sigui en mode mediàtic o institucional o en un mode més específicament artístic. En tot cas, em sembla que demanem a les imatges dues coses. Per una banda, els demanem una cosa que és de l'ordre de la representació. Generalment, les imatges, o el que esperem de les imatges, és que ens permetin veure
Mais cette alguna représentation, cosa. I aquesta representació je pense qu'elle est située penso que culturellement culturalment se situa bien spécifique, en un mode à savoir un mode específic, théâtral. que és un mode Un mode teatral. théâtral, ça veut dire Modus teatral vol dir que fa una distinció deux échelles, entre dues escales, deux composantes dos components dans l'effet qu'il produit. en l'efecte que produeix. Il y a des choses qui Tenim sont situées hors champ, unes bambalines, tenim unes coses fora d'escena, tenim unes propostes per les percepcions i que estan situades qui sont situées en avant-plan. en el prosceni. Mais on demande aussi aux images autre chose. Però a les imatges també els demanem Aux una altra images, cosa. quelque chose qui Ens a demanem trait à notre condition alguna cosa que estigui relacionada amb la nostra condició d'éssers parlants, és a dir, a la subjectivitat. et pour complexifier un tout petit I peu per les choses, que les coses siguin una mica més ce que complexes, les philosophes ont tendance à faire, és el que tenen complexifier les choses. tendència a fer els filòsofs, tornar les coses encara més complexes. Els demanem a les des effets de imatges subjectivation. uns efectes de subjectivació, és a dir, Qu'elle refaçonne que tornin a nos modes de conformar el nostre mode de percepció, de discurs i d'acció. Alors, il y a effectivement Efectivament, deux attentes, ou Tenim deux ordres d'attente dos par rapport aux images. tipus d'espera pel que fa a les imatges. Et il me semble que le concept de scène, I sembla que el concepte d'escena, du développement et de a partir del l'élaboration, desenvolupament o de l'elaboració donnée, mais aussi que ens n'havia donat de Rancière, la théorie de Rancière, il me semble que i le més concept de enllà scène que la teoria de Rancière, em sembla que el concepte d'escena ens permet de la déconstruire. Alors, pourquoi acostar-nos en aquesta doble espera i desconstruir-lo. Per què choisir le concept dispositif a mi em costaria triar el tema dispositiu, que és un concepte que es fa servir per tot i per res, le concept de scène i en permet canvi de ramasser, de condenser hi ha altres conceptes que permeten, com el de l'escena, que permet reunir tres principis, tres qüestions o tres trets que especifiquen la nostra relació a la imatge. Alors, le premier trait correspond à une El première. primer correspon a una primera pregunta. Il me semble que Em sembla par rapport aux images contemporaines, que la première respecte question de les imatges contemporànies, la primera pregunta que ens posem sense formular-nos-la, però que el temps de la reflexió ens permet abordar de manera més serena i potser amb menys a prioris, seria la pregunta següent. D'où fabrique-t-on les images? Des d'on es fabriquen les imatges, des de quin lloc, des de quina escena fem les imatges. Fer les imatges no vol dir fer-les o fabricar-les com a artista o com a productor d'imatges. També vol dir participar en la seva visibilitat. I això també atany a tots els que produeixen produccions visuals com els que les reben, acullen o consumeixen. Aquesta seria la primera qüestió. La segona, una pregunta molt senzilla que per mi és extremadament important per la seva senzillesa, justament. Què fem quan estem en relació amb unes imatges, ja siguem artistes o espectadors? I la tercera pregunta, o el tercer tret específic, seria com les imatges pretenen tenir la capacitat de reformular les nostres relacions econòmiques, estètiques, etc. I això ara us ho explicaré en termes
d'agència. moins hypothèse. Entendre l'agència En trois sens connexes. també es pot fer amb tres sentits connex. Aquesta agència és, en primer lloc, plural, dictada per la pròpia pluralitat de les imatges i dels seus mitjans. Agentivité plurielle, donc, parce que Agència plural perquè senzillament les imatges intercanvien les seves pròpies capacitats, prioritats, propietats se dialectise. i L'agentivité, on a un deuxième sens, est paradoxal es dialectitzen. parce que De manera elle paradoxal empêche toute també, fermeture això impedeix que les imatges es tanquin sobre elles mateixes, perquè les imatges finalment són obertures des situations, sobre ce sont en tout cas situacions o, en tot cas, possibilitats. Les imatges no són fets o no són només fets socials, sinó que són possibilitats. Troisième type d'agentivité, si I vous el voulez, tercer tipus c'est une d'agència agentivité vindria a ser, com ho diríem, non spécifique, ou si vous voulez, pour complexifier davantage les choses, no específica o, per fer-ho encara més complex, una agència desespecificada. I per què? déspécifiée ou non Per què? spécifique, parce Per qu'il què est no question especifica o desespecificada? Perquè estem parlant de mitjà, de suport, et que dans I l'économie en l'economia contemporània d'aquestes imatges, el mitjà plus le dernier mot, ja no té l'última que paraula. ce soit une peinture à l'huile, Que sigui una pintura a l'oli, una aquarel·la, un dibuix, un disseny, un muntatge o qualsevol imatge feta amb un iPhone, el mitjà ja no dicta les regles de percepció que imposem en aquestes relacions, articulacions o possibles que són les imatges. El que és comú a aquest tipus d'agències sembla que resideixi o que estigui basat en un esforç comú per desfer o deconstruir o interrompre a cada vegada els usos habituals als quals es presten tot sovint les imatges. I, per tant, els enunciats i les seves visibilitats. I ara agafaré tres exemples, això és el que volia compartir amb tots vosaltres, com que no tenim projecció d'imatge, i per parlar d'imatges que suposem conèixer i que la capacitat del tema o mnemotècnica permetria més o menys desplegar. El primer exemple seria molt usual, sabem tots, fa uns 10 anys, a finals de 2010-2011, tots hem vist aquestes imatges de multituds manifestant-se, de les primaveres àrabs, Tunísia, Argèlia, Orient Mitjà, Síria, Egipte, o més recentment a França durant les mobilitzacions socials. Són imatges de vídeo, són instantànies fetes amb un iPhone, però també poden ser altres tipus d'imatges, el que anomenem imatges operatòries, capturades per aparells de vigilància per part de militars o policia. En tot cas, aquestes imatges comparteixen el fet de donar a veure unes situacions en què alguns individus estan
implicats i són imatges que es presten a més d'un ús. D'aquí la component conflictual del que donen a veure. Aquestes imatges de multituds, quan comencen a circular per internet, es presten a dos usos conflictuals. L'ús de les autoritats que dona una visibilitat pública en aquests individus, una capacitat de destrucció del bé comú, i l'altre ús que els manifestants ells mateixos s'han apropiat és un ús de reivindicació que fa que la proposta visual no només arxivi el que estan fent, sinó que sigui la veritat, és a dir, que funcioni com un argument. Aquí la pregunta que voldria formular és en què consisteix aquesta agència pressuposada de les imatges. Jo crec que estem d'acord en el fet que aquestes imatges estan posant en escena una realitat, s'inscriuen en un temps i un lloc determinats, que en un moment donat les autoritats i els manifestants han volgut exhibir o amagar, però en ambdós casos el que està passant és que, com deia Rancière, la realitat s'està ficcionant. És a dir, que se'n puguin desprendre unes possibilitats que fins ara no eren conegudes, tot i que ens esperem a que les autoritats puguin posar en dubte la veracitat d'aquestes imatges, fins i tot d'imatges filmades. Aquestes imatges posen en escena la realitat i tenen aquesta categoria de document, inscripció de la realitat en un suport donat, però un cop integrades en la producció o una altra producció simbòlica o estètica, un cop recuperades, segons modes diversos per als artistes, que esdevenen arxivistes, historiadors del present o militants, aquestes imatges adquireixen una altra dimensió. Hi ha dues maneres d'entendre-les. La primera, que ja hem abocat, seria, seguint els passos de Rancière, podem entendre-les com inscrites en el règim estètic de l'art, és a dir, que aquestes imatges, sense tenir la pretensió, poden inscriure's o reapropiar-se en un altre registre, podrien destruir la jerarquia entre les categories dels individus que fan les imatges que reben i de dissoldre la frontera entre aquestes coses que ens costen d'identificar i que pertanyen als àmbits alhora artístic i no artístic. Això seria una primera possibilitat d'entendre aquest ús al que es presten aquestes imatges. La segona possibilitat seria la següent. Potser seria més interessant preguntar-se què és el que especifica les operacions que prestem a aquestes imatges. La posada en escena ajuda a transformar aquesta situació subjectiva en què aquests individus estan implicats i a transformar-la arrencant-la de la seva primera identificació, és a dir, aquesta espècie de premsa documental que sempre voldríem veure. La dimensió política d'aquestes imatges segueix més o menys intacta perquè sorgeix del fet que són
subjectes invisibles que s'han posat en escena. Són multituds anònimes que es deixen veure i que, pel fet de deixar-se veure, estan dient una altra cosa sobre ells mateixos i sobre la seva pròpia situació. En tot cas, aquest arrencament de les imatges de la seva identitat primera serien el que fa que aquestes imatges siguin impròpies, és a dir, que ja no són la propietat d'un o de l'altre, sinó que aquestes imatges ja no tenen aquesta noció de propietat. I aquestes posades en escena del tot espontànies, aquestes escenografies a la que presten els artistes amb aquestes recuperacions o tot això reposa en unes ruptures, interrupcions o desrelació entre les causes, que fa que aquestes imatges es posin a circular i els efectes que fa que les autoritats vulguin, d'una manera o altra, modificar-les. I és clar que podríem contestar aquesta segona hipòtesi i dir que aquesta manca de relació o aquesta interrupció presta massa crèdit a la identificació de les imatges. Però aquí el que és important o el que s'ha de prendre en consideració, encara que l'objecció sigui legítima, és que aquestes imatges possibles esdevinguin actes. Això seria el primer desplaçament que a nivell dels usos permet entendre millor quina és la nostra relació amb les imatges contemporànies i del lloc en què s'han fet aquestes imatges. Aquestes imatges possibles, de possibilitats, es transformen en actes i al esdevenir actes reformulen l'extensió de l'esfera, podríem dir-ne de l'esfera de publicitat, oposant a l'aparença una contradicció. I aquí voldria parlar d'un aspecte abocat, totalment legítimament, però que es presta a confusió, és a dir, aquesta espècie de saturació de les imatges. En realitat hi ha una saturació de les imatges, imatges ininterruptures que repercuteixen en les economies d'atenció, que els mitjans o que qualsevol dispositiu de reglamentació social imposa és un estat de fets innegable. I la pregunta que em faig és què fem d'aquesta mena de saturació? Jo crec que la millor resposta ens ve donada per les imatges elles mateixes. En primer lloc, perquè la hipòtesi de saturació de les imatges és de tipus sociològic, legítima, però per mi totalment insuficient per explicar les coses, i respecte de la facilitat que dona aquesta hipòtesi, l'agència de les imatges permeten de construir dues posicions contràries. La que afirma que no hi ha alguna cosa en comú que pugui unificar aquesta quantitat d'imatges, si no és el flux ell mateix, és la velocitat a la qual les imatges circulen, una incapacitat de distingir o de donar-se el temps de mirar les imatges, i la segona posició seria la que oposa
l'image comme évidence visuelle, la imatge com a evidència visual i la imatge com a llenguatge substitutiu, és a dir, la imatge complément d'objet. com a complement d'objecte. Dans l'espace public, Està passant alguna cosa a l'espai públic, no tenim proves de les intencions darrere d'això que hi ha, i aportar unes imatges permet o desmentir allò que està passant o proporcionar una prova afegida sobre la violència, el grau de radicalitat o les conseqüències de l'esdeveniment. Quoi qu'il en soit, au-delà de ces De différences tota manera, perspectives et de logique, més enllà de les conseqüències, comme des fenêtres ouvertes. es consideren les imatges de manera clàssica com unes finestres obertes, és a dir, que ens permeten accedir a allò que passa fora de l'escena, darrere el teló. Les images Mentre que sabem que les imatges avec tous les risques en mode agència, amb tots els riscos que tot això implica, permetrien més aviat le rapport entre d'autres opérations qui ne sont pas toujours negar la relació entre aspectes que no sempre són perceptibles. Per exemple, que je qualifierais una operació que jo qualificaria de poètica, per retrobar les paraules de Rancière, és a dir, una operació de tornar visible allò que no és, i una altra, més culta, que seria pretendre fer veure que l'invisible pot amagar allò que és visible. Estem parlant del conflicte de visibilitat, social, polític, escèptic, que sempre tenen uns límits molt desdibuixats, però tampoc és la manera més eficaç d'entendre com les imatges com a actes poden fer trontollar les capacitats dels individus ells mateixos per, entre altres, neutralitzar els règims de pertinença als que se'ls volia reduir. Dit d'una altra manera, si aquesta oposició permet avançar un pas cap a la comprensió de les imatges, ja no com a quantitat, sinó com a relació, com unes possibles posades en acte, aquesta manera de veure les coses pot treure una forma determinant. I agafaré un segon exemple per intentar mostrar o per veure més clarament en quin sentit aquesta oposició és necessària però insuficient. El segon exemple seria les declaracions que acompanyen aquestes imatges espontànies i les imatges també reconstruïdes. Amb la percepció del temps present, aquestes declaracions van més enllà que la mirada. És a dir, estem parlant de l'enunciació, del discurs, i d'un encadenament de la frase, del discurs sobre el que es dona a veure. En principi, la primera pregunta era d'on fem les imatges? I aquesta pregunta és com una enunciació, des d'on parlem, quan estem en relació els uns amb els altres, quan estem a l'esfera pública, quan estem defensant una opinió. Són dues maneres paral·leles. Si el discurs, l'enunciació afecta a la nostra relació
Le amb risque les n'est pas moindre imatges, que l'activité discursive elle-même, l'activitat discursiva, que ce soit celle qu'on produit ou celle qui nous affecte, tant la que produïm com la que se'ns imposa, le risque n'est pas moindre que cette activité corre el risc vienne altérer ou réajuster que les variables alteri de notre rapport les aux variables images. de Dans les deux la cas, nostra relació a les imatges. l'agentivité, En els dos casos, que j'ai indiqué l'agència, o el segon tipus d'agència del que he parlat, aquesta que és més paradoxal, nous la voyons maintenant se prêter aux énoncés. veiem ara C'est le deuxième déplacement. com serveix per als enunciats. És un altre desplaçament, un desplaçament a nivell del llenguatge i de la subjectivació enunciativa Voyons donc cette activité se del prêter aux subjecte. énoncés Veiem com aquesta agència ens posa en altres latituds les visibilitats d'ordre social. Assistim cada cop més a aquesta, en algunes pràctiques d'art contemporani, com a comentaris, gloses, o en un format més reflexionat de reenactment, o de manera més empírica allò que anomenem les enquestes visuals que fan els artistes, historiadors o altres, i les imatges venen a identificar, permeten clarificar, autentificar i permeten seleccionar, és a dir, des d'un punt de vista discursiu o argumentatiu, és inseparable dels avatars de l'invisible i serien com els advocats quan hi ha xantatge a la veritat. Aquest segon exemple em serveix per entendre que sense ser exclusivament de l'àmbit d'allò visual, la imatge no va mai sola. La imatge sempre són les imatges, perquè sempre és una articulació d'altres imatges, perquè la imatge sempre amaga en aquesta articulació, sempre té alguna cosa a dir. L'agència de les imatges no només és visual, sinó indissociablement discursiva. Dir allò que mostren les imatges o comentar el que les imatges poden no mostrar significa allò que pot fer una imatge, una capacitat altra que tenen les imatges en la seva relació a allò que no necessàriament està en la realitat. Però això encara esdevé més complex quan les imatges elles mateixes interioritzen aquesta discursivitat. I que, per exemple, què tenen en comú la imatge com a producte d'activitat social i l'activitat crítica concreta segons quin tipus d'imatge. És inútil recordar que amb aquesta segona afinitat conflictual, la crítica s'imposa avui encara com el significant que acompanya més la paraula imatge. O esperem de les imatges fins i tot que siguin crítiques. No parlaré del que significa crític, però sí que diré que depèn del context en què circulen les imatges. La capacitat crítica que s'espera o que esperem de les imatges que circulen a les xarxes socials no són les capacitats crítiques que esperem d'unes imatges captades per els serveis d'informació de la policia, per exemple. Tampoc són les mateixes capacitats crítiques que esperem de les imatges que haurien de ser una prova en l'escenari d'un crim o d'un robatori o un escàndol polític. En tot cas, la crítica no només
qualifica la subjectivitat que determina aquestes imatges, sinó que també significa, o sigui, la crítica és allò que instaura una divisió, és allò que crea una bretxa que estripa un teixit comú per reconstruir o per crear uns límits nous, segons els quals algunes coses s'ensenyen, d'altres es donen a sentir. Hi ha individus que han de rebre, d'entomar, mentre que altres han de proposar. En tot cas, em sembla que la pretensió crítica que prestem a les imatges sempre és més petita del que pretenem. Esperem molt més de la imatge que el que ella ens pot donar. Això és també és paradoxal amb les imatges que circulen i que fa que puguem heredar aquest inconscient d'aquestes imatges que conformen de diverses maneres. No sé si em queda molt de temps. Sí, bé, perfecte. Passaré directament al tercer exemple, que em sembla que és el que ve a sintetitzar i veure amb què l'agència és un concepte o una hipòtesi de lectura que cal prendre en consideració. Per tant, parlarem del tercer exemple. Totes aquelles imatges que ens permeten veure, reveure, i es necessita un medi en particular. La foto, el vídeo, l'iPhone, tot això ens permet la visibilitat, una visibilitat molt clara. Es tracta de fotos relacionades amb l'esdeveniment immediat i aquestes imatges passen a circular de forma molt ràpida. És a dir, que comencen a circular una vegada ja es capten, en directe. Generalment són imatges que representen un context particular, imatges de guerra, per exemple, que són exemple de la guerra i que, per tant, tenen un significat important. Les imatges operatives també transmeten aquesta informació de l'esdeveniment i és essencial aquest element cronològic. Són eficaces i per eficàcia s'entén la conformitat d'un dispositiu, d'un medi i d'un subjecte. I això és el que em sembla important, perquè aquesta agència escènica aquí és quan té el paper important. I aquí m'agradaria parlar d'aquesta agència escènica que pren forma i quan jo, per exemple, dic algun discurs, algunes capacitats, es pren l'acció a la que participen les imatges. És important, per tant, que el concepte d'escena es dota
un coeficient temporal. El que esperem no és només la prova, que ens portin una prova immediata, sinó que també ens aportin un conflicte de visibilitat, un conflicte entre els subjectes que estan en escena, un conflicte de diferents punts de vista, perquè això és el que capta de la realitat. Efectivament, aquest desplaçament es deu també gràcies a la tecnologia punta. La tecnologia que ens permet captar el moment just. Però aquesta instantaneïtat fa que no es necessiti recórrer a la paraula, al discurs, perquè ja són la prova suplementària de que està passant alguna cosa. Per tant, veiem que a la vegada, en aquest tercer exemple, per sintetitzar la hipòtesi de l'agència escènica, la nostra relació amb les imatges ens dona a reflexionar i també ens ofereix aquesta ambivalència de les imatges, ja sigui amb un medi d'especificitat o un medi més espontani, social, polític, és igual. En qualsevol cas, l'agència reconeix aquest doble component i aquest és un punt molt important, perquè la imatge fa de subjecte, però també hi ha subjectes que reflexionen sobre les imatges i, per tant, sempre es poden adoptar aquests dos rols. Hi ha components que ens diuen que les imatges han de ser crítiques. Sí, efectivament, hi ha imatges que tenen la possibilitat i la necessitat de ser crítiques, però en aquest aspecte crític també hi ha sempre un aspecte a favor, un aspecte en contra, i per tant sempre hi ha aquests dos tipus que ens ajuden a reflexionar sobre aquesta ambivalència, sobre els diferents punts de vista, i aquí es necessita redefinir aquesta ambivalència. Moltes gràcies per la vostra atenció. Muchas gracias, Adnen. Les propongo lo siguiente. Tenemos como 15 minutos para hacer algunas preguntas. Creo que es importante compartir las preguntas, con lo cual quizás antes de pensar si vamos a tener el tiempo de poder reaccionar a todas, podemos a lo mejor hacer hacer que circule la palabra y poder compartir algunas de las preguntas que tengamos, y en virtud de él o la interpelada poder acoger lo que buenamente podamos en el tiempo que tenemos. Había dos cuestiones iniciales que a mí me interesaba, no sé si tienes alguna reflexión en torno a ello, Adnen, pero que me parece que cuando hablamos de las potencias, las capacidades, la agencia
la performatividad de las imágenes o la agencialidad, quizás hay un problema con los modelos de agencia que tenemos, ¿no? Que la mayoría de los modelos de agencia o de cuando se habla del acto de las imágenes, que es lo que le pasa a Bredekamp, ¿no? Se está hablando de un modelo de agencia muy vinculado a los modelos de la acción, cuando precisamente a ti te interesaba esta dimensión escénica en la separación del plano de las causas y del plano de los efectos, ¿no? Lo que se puede articular sin estar sujeto a esa relación. Entonces, me preguntaba, y estaba leyendo un texto de Ana García Varas, que es una pensadora del Estado español de las imágenes, que se titula precisamente Imágenes, Acción y Poder, y me parecía muy interesante porque dice, quizás necesitamos ir a modelos como los de la arquitectura, cuál es la agencialidad o la agencia de la arquitectura, por ejemplo, y quizás no pensar cuando queremos pensar en la agencia de las imágenes y no tanto a lo mejor los modelos de la agencia de la acción en términos en cómo se ha entendido normalmente, porque entonces viene toda esta problemática de la relación de los usos, ¿no? de lo que las imágenes nos hacen hacer, o esta pregunta tan compleja, ¿no? que habrías también en torno a cuál es la agencia presupuesta de las imágenes de manifestaciones. A lo mejor estás pensando en las de Túnez, Argelia, Siria, Egipto, pero yo puedo pensar en otros marcos también, en las de los movimientos latinoamericanos, etcétera. Y otra pregunta que quería compartir, que creo que no es para ser respondida, pero es algo que me interesa mucho también, es cuál es el lugar que tienen las imágenes en los procesos de subjetivación. Porque se insiste mucho en que no hay sujeto sin inscripción que lo narre, pero quizás hemos pensado poco en que no hay sujeto tampoco sin imagen y sin las escenas y las consistencias imaginarias que forman esa subjetividad. Pero bueno, es para animar el compartir preguntas. Lo importante son las preguntas, así es que si alguien quiere compartir alguna, este es el momento. Adnen, muchas gracias por la intervención. No se oye, ¿No? Adriana. Hola. Ahora, sí, tienes que pegarte mucho el micrófono. Vale. Bueno, mi pregunta, bueno, me llamó la atención de que cuando hablaban de imagen-escena, ambos sentía que había una pequeña diferencia, y es que sentía que Adnen hacía mucho hincapié a lo que sería la imagen contemporánea. No sé si me equivoco porque igual, bueno, tuve que escucharlo en catalán y quizás haya un poco allí con la traducción, pero yo entendía que se hacía mucho hincapié a un tipo de imagen que era contemporánea, que tendía a ciertos agenciamientos que son los que desarrollaste. Y en este sentido yo me preguntaba si estas agencias se deben sobre todo al medio, a los nuevos dispositivos mediáticos, o si tiene que ver más con la materialidad, o ambos quizás. Y me pregunto, porque también me pregunto si las imágenes siempre tuvieron ese mismo agenciamiento de apertura, interrupción y todas estas que se desarrollaron, pero que quizás no eran tan visibles o obvias con las imágenes más convencionales, porque el tiempo que manejaban daba tiempo a cierta adaptación o normalización, hasta control de las imágenes. Y en este sentido también me pregunto si más bien en vez de hablar de saturación sería más como una aceleración del camino en que ya tendían las imágenes, y que quizás estos agenciamientos no son una total novedad, pero que quizás la forma en que se efectúan en la actualidad nos permite pensarlas y entenderlas de manera incluso más clara, no sé.
Ahí va. Gracias. No sé si alguien más quiere compartir alguna reflexión también, no tienen por qué ser preguntas. Sí, también tengo una pregunta respecto a la condición de la técnica en la imagen, ¿no? Porque el discurso de la técnica en la imagen a veces también toma mucho del campo de su agencia, que bueno, por lo menos desde mi punto de vista es la capacidad de significar, ¿no? Y bueno, todo el sistema simbólico que puede llegar a abrir, pero a la hora de pensarlo desde un lugar, desde qué técnica surge, también hay una capa discursiva que puede ser bastante política y que interfiere en esa agencia de la imagen. Y bueno, quería preguntar si también se estaba considerando este aspecto. Adnen. Je suis très attentivement toutes vos questions. Merci beaucoup. Seguint molt atentament totes aquestes preguntes i per contestar, abans d'oblidar la primera pregunta amb els dos punts que havia abocat, però contestaré successivament a les dues altres preguntes. Respecte al que aboques dels models diferents d'agència respecte de l'arquitectura, és cert que les nostres maneres d'entendre les imatges, i no només de viure-les i de consumir-les, perquè també és important o és interessant, perquè les imatges finalment no som subjectes passius consumidors d'imatges, sinó que també tenim tendència a entendre el que passa. I en els modes de comprensió que algun tipus d'història occidental ha implementat, tenim el model molt famós que havia explicat Foucault de manera brillant, que és el model del panòptic. És aquesta mena d'arquitectura amb un sol punt de vista des del qual el subjecte és vist però sense que pugui veure. I un altre tema de discussió, que amb uns treballs extraordinaris on s'ha fet amb fotografia, amb escultura, que van començar a partir d'aquest model, i hi ha una presència del tot efectiva i eficaç d'aquest model com a model d'agència arquitectònica a nivell de les imatges. Però penso en un altre model que potser ens parla més actualment. És un model en què les imatges finalment no fan res. És un model de negativitat en què les imatges no proposen res a veure, les imatges no critiquen res, les imatges no diuen pràcticament res, o allò que diuen no en tenim les coordenades per entendre-ho, per integrar-ho, i aquest model de negativitat o d'agència negativa el trobo molt més operatiu, molt més eficaç, encara que sigui d'una manera tímida i malauradament poc visible més enllà de la Mediterrània, en una generació de joves artistes que s'han llançat a un model de producció fotogràfica que és el amb una tornada al model dels argèntics, amb una fotografia de tipus artesanal, i en la seva producció, i aquí tinc tendència a generalitzar, però és aquesta tendència general ens mostra que efectivament les imatges tenen la possibilitat de no fer res, i que aquesta possibilitat de no fer res produeix un efecte de subjectivació en aquestes imatges borroses, en aquestes imatges íntimes en la que ens costa identificar el subjecte,
i tenim aquests efectes com les imatges argèntiques que es cremaven i que també ens interpel·len sobre la capacitat d'aquest subjecte que s'està fotografiant o que ens vol mostrar una altra cosa. I a partir d'aquest exemple, tot i que n'hi hagi d'altres, podem parlar d'altres models. Teòricament, des de fa uns 15 anys hi ha hagut Giorgio Agamben intentava fer amb el concepte de desobrament, és a dir, que les propostes dels subjectes han de neutralitzar tot allò que s'espera d'ells. Si estem produint imatges amb la història del cinema, són els exemples que trobem sempre. Tenim la pel·lícula de... no recordo com es diu. Sobre la societat de l'espectacle, ara no recordo. Ara no me'n recordo del nom del director. És una pel·lícula en negre i els plans en negre que constitueixen aquesta pel·lícula són l'exemple d'una manera que tenen les imatges de neutralitzar la seva primera vocació, és a dir, mostrar alguna cosa. Perquè en aquestes imatges la pel·lícula no mostra res, hi ha una banda sonora, però les imatges no mostren res, és una pantalla negra. I aquest model d'agència negativa és un model diferent, però que té, com a mínim, una certa eficàcia almenys pràctica. I per parlar de les imatges contemporànies, sí que parteixo de les imatges contemporànies, però sense excloure el fet històricament establert que l'agència no és pròpia de les imatges contemporànies. L'agència es remunta a les imatges de culte, als frescos històrics de les esglésies. Per què? Perquè cada imatge, que vulguem així o no, respon a un ús, a l'espera dictada per un determinat ús. Per exemple, una imatge de culte a les esglésies, un ús institucional o de poder, un ús més lliure per part dels artistes, un ús més complicat entre la recerca historiogràfica, la producció artística, i l'agència no és un model de producció exclusiu i propi de les imatges contemporànies. I pel que fa a l'altre punt, a l'acceleració, doncs, efectivament, però jo tindria tendència a limitar el paper en aquest component, la circulació, la velocitat de les imatges és un component molt important que s'ha de considerar, però no ens hem de limitar en això perquè això posa en joc altra cosa, és a dir, una relació dels subjectes amb el temps, amb l'economia de l'atenció, és a dir, nostra capacitat física, mental, fisiològica de veure bé o de veure menys bé les imatges que desfilen davant dels nostres ulls i entendre que aquest detall funciona de tal o qual manera, té tal o qual paper i, efectivament, això té una certa importància, però no és únic amb la relació que tenim amb les imatges. I pel que fa a la tercera pregunta del condicionament tècnic de les imatges, estic totalment d'acord. L'únic
distància potser que jo voldria subratllar és que un cop més jo optaria per al tema del condicionament i reduiria el qualificatiu tècnic, perquè estem més en la tecnologia, és a dir, la manera en què els hàbits es reformulen en funció dels dispositius i no només de la manera de fer. És a dir, aquest matís que és conceptual i no només terminològic entre tècnica i tecnologia em sembla molt important perquè ens ajuda a comprendre la manera en què funcionen les imatges. Bé, no sé si he contestat a les vostres preguntes. Muchísimas gracias. Podemos continuar con las preguntas en el umbral de la puerta, que los umbrales son los que alimentan también las variaciones. Muchísimas gracias por el encuentro de hoy y espero que esta noción o estas reflexiones sigan resonando, germinando y que nos permitan nuevos diálogos. Muchísimas gracias. Gracias, Andrés.